En aquest prostíbul de Ponts, la policia va detenir, després de 7 mesos d'investigacions, 6 persones vinculades a una suposada organització dedicada al tràfic de dones. La banda suposadament captava noies a Rússia i, després d'un viatge de 9.000 quilòmetres, les traslladava al territori Schengen amb un visat de turista per fer-les treballar al club i eixugar així deutes d'entre els 2.000 i els 3.000 euros. Es difícil de determinar el número total de mujeres que han podido caer en estas redes. De momento, en el día que se hizo el registro se encontraron a 6 mujeres, pero esta investigación llevaba más de 7 meses y es indudable de que han habido más mujeres que han caído en esta red. Pero el principal objetivo del Cuerpo Nacional de Policía era poder detener a los máximos responsables de este grupo, es decir, atacar donde más les duele, a los proxenetas, y de alguna manera dejar en segundo plano la situación irregular de algunas mujeres. Les noies només obtenien el 50% dels beneficis, dels quals se'ls descomptava la manutenció, l'allotjament i fins i tot algunes multes en el cas que no complissin les normes del club. Segons alguns veïns que no han volgut fer declaracions davant de càmera, la propietària del prostíbul vivia en aquest bloc de pisos del centre de la població. La policia dona per tancada l'operació, tot i que ha facilitat les dades a cossos policials internacionals per si la banda actuava a nivell europeu.